Superprofe, et presento la nova edició del curs intensiu de preparació d'oposicions que arrencarem el proper gener 2025. Un curs on et donaré totes les eines per a que puguis triomfar a les properes oposicions. En qüestió es diu Prepara't de 0 a 10. Per què? Perquè partirem des de les bases, dels elements més bàsics i concrets del currículum, de la metodologia i de les situacions d'aprenentatge, fins a arribar a l'excel·lència, fins a donar detalls, exemples i propostes que puguin ser innovadores i que destaquin davant del tribunal. En qüestió, un curs que, pas a pas, durant 8 sessions, durant 8 setmanes, us donaré totes les eines per crear una proposta de 10 singular i exclusiva, però sobretot que connecti amb els elements curriculars. En qüestió, que veuràs al curs, primer de tot, com crear la programació i situació d'aprenentatge, segon, com exposar-la amb un guió ben determinat i tercer, com preparar els temes teòrics i el cas pràctic. En qüestió, aquest curs s'estructura en 8 sessions on cada dimarts a les 6 de la tarda tindràs una sessió formativa que durarà aproximadament una horeta i mitja, expositiva per part meva. Després d'aquesta part, hi ha una taula rodona on podràs preguntar tots els dubtes i qüestions. Aquesta proposta està adreçada a totes les especialitats d'educació secundària, matemàtiques, biologia, geologia, física i química, català, castellà, d'acord? Per tant, tindràs exemples específics de totes les matèries. Música i educació física, també. I anglès, evidentment que també, amb una plantilla exclusiva en anglès. En qüestió, durant aquestes 8 setmanes, treballarem aquesta estructura. Primer de tot, contextualització i marc curricular. Segon, com crear situacions d'aprenentatge. Tercer, al febrer, com preparar els temes teòrics i com preparar el suport pràctic. I la tercera fase, que és com desenvolupar la programació, l'avaluació, les mesures inclusives i, per últim, com fer una exposició de 10 amb un bon guió i diferents exemples. En qüestió, què tindràs? Una situació exclusiva d'aprenentatge, superdetallada i exemplificada, exemples d'exposició que tu podràs adaptar a la teva proposta, un guió estructurat de com crear els casos pràctics i els temes teòrics i, per últim, sí, la plantilla exclusiva de diferents especialitats perquè tinguis bons models de situacions d'aprenentatge. Però és que, a més, tindràs el meu acompanyament via mail i WhatsApp per resoldre dubtes. És a dir, tindràs el meu contacte 24/7 dies a la setmana per preguntar tot allò que calgui tots aquells dubtes. De fet, si a més necessites alguna tutoria, això té un cost addicional, però també podries fer totes les tutories que necessitis per poder corregir i puntualitzar el que calgui. En qüestió que t'acompanyo durant tot aquest procés i no només d'aquí al març, sinó durant 2 anys, perquè tindràs accés il·limitat a tot el material i el meu acompanyament durant 2 anys. Tant de bo només ho necessitis aquests mesos, perquè serà bona senyal, però que si el dia de demà necessites, segueixes tenint accés a tots els recursos i els materials. Però en qüestió, què trobaràs al curs? Què hi haurà dintre, no? Et comparteixo el que és el Google Classroom que recolzarà tota aquesta formació. Aquest Classroom podràs veure, espera, faig una miqueta més gran, aquest Classroom podràs veure com s'estructurarà. Primer de tot, tindrà la recopilació de les sessions. Un cop impartida, queden aquí guardades. Veus? Sessió 1, sessió especial, perquè de tant en tant fem alguna sessió especial, plantilla DCA, sessió 3, sí? Per exemple, aquesta sessió 3 va durar 1 hora i 38 minuts, vale? On vam explicar les metodologies, les NESE, sí? Aleshores, explico i poso exemples. Sempre hi ha exemples de tot el que expliquem. D'acord? Aleshores, primer que trobaràs la recopilació de les sessions, sí? Un cop ja impartida. De fet, tenim una sessió especial, que aquesta la tindreu habilitada, on hi ha 10 formadors de 10 especialitats diferents. Aquesta és d'anglès, aquesta és de la cinta de llengua castellana, sí? Aquesta és el Raimon de primària, aquesta és l'Aleix de geografia i història, on ell us explicarà com va arribar al 10 a les últimes opos, d'acord? Hi haurà 10 convidats de 10 persones que s'han format amb mi i han arribat a l'excel·lent i han tret plaça i us donen les seves idees de totes les especialitats. Vale? Que més hi trobareu? Documents de consulta, d'acord? Com ara exemples per redactar la inclusió i el DUA, el meu canal de YouTube on veureu vídeos complementaris, vale? Tot sobre el currículum,
tot allò que us pugui aportar, com calcular els mèrits. És a dir, aquí tindreu una sèrie de recursos que jo us aniré habilitant que complementen el curs i li donen més valor, no? Perquè tindreu aquelles pepites, no? Per dominar tot el procés d'Opus. Però anem en si. Què hi ha dintre del curs? Aquestes 8 sessions. Una, bases de la programació i les Opus, on trobareu el vídeo explicatiu amb alguns exemples d'exposició. Aquesta primera sessió va durar 2 hores 10, d'acord? On us vaig explicant, us vaig exemplificant, d'acord? Després d'explicar i exemplificar, molt important, dintre del Classroom tindreu exemples. És a dir, si jo t'explicar com fer la contextualització, al Classroom trobaràs un exemple de contextualització feta per mi, la que jo vaig utilitzar, la qual vaig arribar a l'excel·lència, no? Però és que, a més, et posaré una plantilla buida perquè tu creïs la teva, d'acord? Per tant, tindràs explicació, exemple i un guió perquè tu creïs la teva proposta, la puguis adaptar. Bueno, i tots els recursos que calguin, tot allò que us pugui ajudar, ho tindreu aquí, d'acord? Per exemple, plantilla situació d'aprenentatge, no? Tindreu tots els recursos, la plantilla totalment exemplificada i els recursos per crear la teva pròpia situació d'aprenentatge. De fet, tindreu exemples metodològics com el mètode científic, propostes metodològiques per matemàtiques, propostes metodològiques per música, per geografia i història. És a dir, dintre del Classroom tindreu petits subapartats específics per a la teva matèria per acabar de complementar tota la formació. Vale? Per altra banda, exemples del propi departament i exemples que jo utilitzo. Val? Aquí, per exemple, teniu el meu projecte del Delta en format Word perquè te'l puguis adaptar de tots els recursos que jo utilitzo. El KPSI, la rutina de pensament, les escales de nivell, tot en format Word perquè tu també ho puguis utilitzar. Tindràs una sessió de com crear temes de 10. El temari en si no el treballem, però sí que us explico com estructurar un temari en base al que vol veure el tribunal, d'acord? I us comparteixo tècniques d'estudi. Sí que us dono alguns temes de mostra, No són els meus, però són temes que m'han donat bones referències i us comparteixo alguns que són els que tinc. També tindreu l'índex de la programació, vale? L'explicació de cada punt, de tots aquests punts, punt per punt, explicats, però també exemplificats. De fet, us ho simplificaran des de diferents propostes, ¿vale? Perquè cada un pugui trobar la que millor connecta amb el que vol fer. El mateix, avaluació, no? T'explicaré el que és l'avaluació, et donaré documents de consulta, però també tindràs molts d'instruments d'avaluació perquè tu te'ls puguis adaptar, te'ls puguis personalitzar, els puguis utilitzar, d'acord? Avaluació, mesures inclusives en el que són neses d'altres capacitats, altres lectures que heu de dominar, ¿vale? Una sessió especial que és com donar valor a la teva programació, per aquesta veig que ha saltat, com donar valor a la teva programació, és una sessió especial aquesta, com resoldre el cas pràctic, d'acord? Us comparteixo casos pràctics de diferents especialitats perquè et descarreguis la teva i puguis practicar, d'acord? I ja per últim, exposició, diferents exemples d'exposicions variats, exemples de 10 perquè et puguin inspirar i sobretot un guió, l'estructura detallada d'aquesta exposició per a que tu la puguis personalitzar, d'acord? En qüestió, què tindràs? Tindràs tots els recursos que necessites, tindràs totes les directrius perquè puguis anar del 0 al 10, treballant totes les parts de la programació, cas pràctic, tema teòric, però sobretot bons exemples, bones pràctiques perquè tu puguis personalitzar. I el meu acompanyament durant aquests 2 anys, sí, per resoldre dubtes, per donar feedback, per corregir tot el que calgui. Sense dubtes, el curs que necessites si vols superar amb èxit aquestes properes oposicions. I no ho dic jo, ho diuen les 300 opositores que ja han fet el curs i que ho han aconseguit. Per tant, aquell cop podries ser tu la que aconsegueixi la plaça i sortir reforçada a nivell educatiu en la seva proposta.